Els noms dels carrers de València han sigut durant molts anys la passió de Rafael Sena, fotògraf i escriptor valencià. L'origen i els personatges il·lustres que els donen nom. Tot això ho arreplega en un llibre que presenta demà al Centre Cultural La Nau de València. El fotògraf i escriptor Rafael Sena viu al barri bohemi de Russafa, a València, des de fa més de 80 anys. Des d'este, el seu racó ha investigat la procedència dels noms dels carrers de la ciutat, un treball que ha plasmat en 3 volums. El que el compre o el que el veja buscarà el seu carrer i ja està. Si posa Rodríguez de Cepeda, que sàpiga qui era Rodríguez de Cepeda. La ciutat creix i evoluciona, però per a l'autor els noms dels carrers han de mantindre's. No devien d'haver canviat. El nom originari del carrer el fa el poble, i el poble li posava els carrers. En el criteri que han tingut s'han deixat gent pitjor de la que han canviat. Hi ha més il·lustres personalitats que carrers per trobar-ne noms repetits. He descobert que n'hi ha carrers repetits. La mateixa persona té 2 carrers. Bernat i Baldoví. L'humanista Furió i l'humanista Fadrí Furió. El resultat de molts anys d'investigació veurà la llum demà dilluns en la presentació a l'Aula Magna del Centre Cultural La Nau.